lliure i després pots a votar, eh? Ponte las camas aquí. Ya, pues no. Está arrasando, cabrón. Al Ferrer. Si vas primer, per què t'has de deixar passar, ja? Hòstia, hòstia! Au. Passa, va! Vas passant, Un cargol, deu buscar un cargol a dalt. A dalt? Digue-li al Lluís, digue-li al Marc. Què vols? I una d'aquesta. No. La nena aquella. Hòstia, ara li desmunto la moto. Vinga, no, aquesta. Otra cosa que se venga. No és igual, és la mateixa. Li fico en ell, això, de mentre. Xavi.